En aquest vídeo tutorial intentarem explicar tot el relatiu als banners a la Gen Web 6. Els usuaris i usuàries de l'anterior versió, Gen Web 4, recordaran que a la carpeta arrel hi ha la carpeta banners. Això segueix funcionant de la mateixa manera. Si anem a la carpeta banners, veurem tots els banners que tenim disponibles. Alguns estan en estat esborrany, altres en estat publicat. Els banners es mostren en l'ordre en el qual podem arrossegar aquí. Per exemple, proposa un projecte, està a l'últim, arrosseguem i ara es mostraria el primer. Per què es mostraria el primer? Perquè és el primer que està publicat. La resta estan en esborrany. Si estem validats mentre estem editant, sí que es mostrarà primer els altres, perquè quan estem validats veiem els esborranys, però els usuaris que no estiguin validats només veuran els publicats, i en aquest cas es veuria primer el que proposa un projecte. Si afegim ara àtic aquí, es veuria en aquest ordre. Podem esborrar els banners com vulguem. Per exemple, seria seleccionar aquí carpeta i l'esborraríem. I per afegir-ne és important que a la versió Gen Web 6 les opcions de les seccions estan en el menú lateral. Aquí tenim l'opció afegeix. Com que és una carpeta de banners, està restringit només a que puguem afegir banners. Afegim un banner i aquí tenim diferents tipus de banner a afegir. Ara ho explicarem. Primer li hem de donar un títol, en aquest cas li direm Atenea. Hem de donar-li una descripció. Hem de seleccionar una imatge o no, ara ho veurem. En aquest cas seleccionem Atenea. Podem fer que tingui una icona, això és per, ara ho explicarem, és per mostrar una icona en cas de no tenir imatge i que sense tenir una imatge es pugui muntar també un banner. Ara ho veurem. També podem, si tenim aquesta opció, que la icona sigui més gran, i aquí li hem de donar l'adreça, la URL. En aquest cas posarem de moment posarem aquesta. I decidir si la volem obrir en una finestra nova. Li diem adreçar i tenim un banner que apunta a la URL que li hem donat. Si tornem a banners, veurem que el tenim, anem a la vista en continguts, veurem que el tenim al final i que el tenim en esborrany. Per canviar-li l'estat, podríem seleccionar aquí i en el candau signem i li diem que el volem fer públic. I a més que el volem posar al primer dels que estan públics. Així que l'arrossegarem i el posarem aquí. Ara veurem com afegir l'altre tipus de banners, l'altre tipus de banner que us havia comentat. Anem a banner i en aquest cas suposem que no tenim una imatge. Podem posar banner de prova. Ara donar una descripció per les llistes d'elements i resultats de cerca. Si volguéssim, aquí no li afegim una imatge i podem triar una icona. Aquí ens diu que si anem a aquest enllaç i utilitzem el codi BI- més l'identificador de la llista d'icones disponibles a gust que tenim aquí, és a dir, totes aquestes, el que ens diu aquí en l'exemple és, per exemple, BI-gear. BI-gear. Seria qüestió de buscar gear en uns resultats, però la que només té la paraula gear, que és la que ens posa d'exemple, que és aquesta, la roda, com una roda dentada, no? Doncs seria qüestió de posar la paraula BI-o i el codi d'aquesta icona. La volem gran? Ara veurem el que passa. Li diem de moment que no la volem gran. I la URL, un altre cop, diem la de l'OPC. I diem que l'obrim en finestra nova. Ara veureu que ens ha afegit la roda aquesta com una icona que podem anar a la URL que li hem dit, que obre una finestra nova i que té el text que li hem dit. Si li diem editar i li diem que volem la icona més gran, ara veureu que el text decoratiu, veieu,
s'intueix que hi ha aquí una roda dentada, com havíem dit. Que volem canviar i en comptes de la icona que hem triat, que hem afegit aquí BI guió i l'identificador del GIR, no? Doncs li volem posar, en aquest cas, aquesta grid fill. Seleccionem, o ens en recordem de que és grid guió fill, i substituïm aquí sempre BI guió davant i ens mostra aquí, perquè es vegi amb més claredat. Direm que no tingui la icona gran i veureu el canvi. I això amb tot el catàleg d'icones disponibles, si volguéssim fer banners d'aquesta mena. Llavors, com treballem amb els banners? Doncs, per exemple, ens anem a una pàgina, en aquest cas he triat la de Helmi, que està aquí en el menú principal, és aquesta pàgina, i aquí tenim un menú de navegació, un portlet de navegació, i podem administrar els portlets que tenim aquí. Anirem a administrar portlets i afegir un portlet de banners. Li afegim un portlet de banners i diem que el portlet tingui un nom identificatiu, li diem banners. El límit de banners a mostrar, en aquest cas a 7, podem modificar-ho i podríem amagar-ho o mostrar-ho en aquest botó. Si donéssim aquí l'amagaríem, per defecte, com l'hem afegit estava mostrat, tornem a picar perquè es mostri, i per veure la pàgina doncs ens anem a Helmi, que era la pàgina on hem afegit això, i tenim els tres banners que estan publicats, amb l'ordre que aquí tenim, que li hem dit. Si ara posem aquest al primer i refresquem, doncs aquí es mostra. Ara deshabilitarem o esborrarem definitivament aquest portlet de banners, perquè ara només per aquest tutorial, i us explicaré que també ho podem afegir a la pàgina d'inici, per exemple. Ens anem a la pàgina d'inici, a administrar la pàgina principal. De moment amagarem el que tenim, i a la segona fila, que com sabeu es poden posar les columnes, farem 3/4 de columna per posar qualsevol cosa. En aquest cas posarem un portlet de text estàtic. Posarem qualsevol plantilla de text perquè ho veieu, la caixa, aquí 4 columnes, ho desarem. I aquí a la columna 2 li direm el valor 3, que com sabeu la parrilla és de 12, per tant és un quart, i afegirem el portlet de banners. I amb el portlet de banners un altre cop ens mostra el límit que volguéssim mostrar, per defecte ens mostra el 7, i diem banners, identificat el que és, i ja tenim aquí el text que hem fet de prova i hem de banners. Ara anem a veure com ha quedat. I aquí tenim la plantilla que hem fet amb destacat i les 4 columnes, i ens surten els banners aquí a la dreta. Ara anem a administrar la pàgina principal, li diem que volem mostrar el que abans hem ocultat i esborrem aquesta prova que hem fet, perquè veieu que sí que es pot veure, es pot fer. Per últim, ja veieu que es veu com abans. Per últim, us volia ensenyar com afegir des de les plantilles els banners, les plantilles de banners que tenim creades al respecte. Seria anar a aquest botó de plantilles, aquest espai de tampons, seria plantilles, i aquí teniu unes quantes plantilles de banners. En concret, 1, 2, 3, 4, 5. Anem a la primera, el banner blau. Aquí podem editar el text com a títol i el text descriptiu.
Ens posem amb el cursor ben posat. Descripció, d'acord? Vale? I com es posaria la URL on volem que hi vagi? Pues seleccionem tot això, ens anem al botó inserir, editar enllaç i podem fer un enllaç intern o un enllaç extern. En aquest cas farem un enllaç intern. Anem a la carpeta del i li diem que volem que vagi a la carpeta benvingut. I aquí triem si volem que s'obri en la mateixa finestra o en una altra. Anem a provar que sigui en una finestra nova. Així veurem que també canvia la icona aquesta de la fletxa. Inserim i veieu que ha canviat la icona, que avisant que anirà a una altra finestra. Desem i ja veieu que aquí està marcant que enviaria en una altra finestra a la pàgina de benvingut. Correcte, és el que fa. Anem a editar. Traiem el que hem fet i podem posar altres banners. Hi ha el de color UPC, hi ha el de color gris, aquest que és en text informatiu, amb una icona de text informatiu, i la imatge de banner de fons, que és la que us he d'explicar una miqueta com fer-ho, perquè no és tan automàtic. Si volem un banner amb una imatge de fons, afegim aquesta imatge. Llavors, el primer que podem fer és canviar el títol, com hem vist abans. Pots posar el que vulguem i funciona bé. Per canviar la imatge, com ho fem? Doncs el truc seria inserir una imatge. En aquest cas, anem a fer una prova. Tenim aquí una sèrie de fitxers compartits, unes imatges lliures, en aquest cas és com el fons d'un tigre, doncs posarem el fons de l'os polar. Afegim aquesta imatge de l'os polar o en una carpeta on tinguéssim les imatges que nosaltres volguéssim i hem d'anar al codi, en aquest botó, al codi HTML, i veure que aquesta imatge que hem afegit, aquest codi, doncs hauríem de substituir en la imatge que tenim de fons, que és el que haurà plantilla aquesta, haurem de substituir per simplement aquest tros. Podríem posar-ho tot també, però la referència a la imatge, aquests paràmetres arroba imatges i /imatges /teaser són més aviat per referenciar quin tipus de mida té la imatge, en diferents tipus de mida, però agafant només el resol buide, que és l'identificador, fins al número de l'identificador, ho copiem i substituïm aquí. Tot això ho podem esborrar. Aquí ojo que hi ha el tancament de la capa de la plantilla, no és raro, i ja podem desar. I tenim, en aquest cas queda d'aquesta manera, la imatge de l'os polar de fons. I per canviar la URL ho podríem posar en aquest codi, en aquest tros de codi, posar a href aquesta celdilla, es podria substituir posar la URL aquí mateix, no? .edu o substituir de manera visual, anant aquí en el botó que he dit abans, inserir, editar enllaç. En aquest cas ens està sortint el que hem posat, doncs aquí ja podríem canviar per el que volguéssiu, no? Invento, provar, tancat. I obrir en aquesta mateixa finestra o en una finestra nova que podríem fer. Doncs res més, espero que us hagi sigut d'aprofitar aquest tutorial i que pugueu fer tot el que vulgueu amb els banners. Moltes gràcies.